Aquestes coes del vacunòdrom de Son Dureta formen ja part del passat, perquè si un dia bo aquí s'arribaven a posar 2.400 dosis, ara, amb sort, se'n posen 100. Amb el 87% de la població de les illes en pauta completa i amb el 60% de la gent amb les 3 dosis posades, el ritme és menor, tot i que el passat mes d'abril s'administraren 52.000 dosis. A Son Dureta ara el gruix de la gent que hi acudeix és aquella que es va contagiar la darrera onada, la de Nadal passat, i ha hagut d'esperar 6 mesos a poder vacunar-se. També les quartes dosis dels pacients especialment vulnerables. Persones immunodeprimides per immunosuficiències primàries, perquè estan prenent qualque medicació que fa que el seu sistema immunitari sigui més deficient, no? A resposta immunitària, tratament per càncer, etc. M'he posat la quarta perquè som una persona de risc, perquè som una persona trasplantada, ets diabètic perquè estic trasplantat de pàncreas i jo som un malalt molt responsable i molt obedient. També, però, hi acudeix gent que vol viatjar i necessita tenir la dosi de reforç. No pensava ponerme ninguna, ya más, porque me puse dos, pero a la tercera, por el viaje que tengo por vacaciones, pues entonces me he puesto. Es un año y pico que lo pasé, pero como estoy próxima a viajar a mi país, entonces me piden la de refuerzo y también por un poquito más por precaución también. Els punts de vacunació massiva es mantenen per poder completar la vacunació de la població. No está completada esta vacunación, pero también es cierto que si el Ministerio decide que hay que poner una dosis de refuerzo, que es lo que tú dices, la cuarta, bueno, tendremos los espacios y tendremos toda la infraestructura necesaria para poder vacunar a toda la población de esa dosis. Als punts de vacunació de les illes s'ofereix també la darrera vacuna autoritzada per Sanitat, la Novavax, que és especialment indicada per a aquelles persones al·lèrgiques a algun component de les vacunes de Pfizer o Moderna. I mitja Mallorca nascuta a Son Dureta, per tant... Per a Pergamo.